Catalunya havia tingut durant molts de segles una tradició eremítica riquíssima. Tenim milers, literalment, milers d'ermites al nostre territori que si es diuen ermites i no capelles és perquè hi vivien ermitans o ermitanes. Aleshores, algunes d'aquestes o alguns d'aquests monestirs abandonats, penso jo que avui dia s'haurien de tornar a posar en funcionament per oferir aquest aixopluc, diguéssim, a recessos contemplatius, que poden ser d'un cap de setmana, poden ser d'una setmana. Això és una necessitat social. Em consta i sé que hi ha persones de Catalunya que s'han anat, doncs, no sé, als Monegros o que s'han anat al nord d'Àfrica o que s'han anat encara més lluny perquè no han trobat a Catalunya el lloc que els acollís per fer un recés de solitud i de silenci. I en molts moments de la vida, jo diria que en petites dosis, com a mínim, sempre. Això hauria de formar part d'una vida equilibrada, diguéssim. De tant en tant, un recés, un cap de setmana o una setmana de solitud. Però hi ha moments de la vida, hi ha cruïlles, hi ha pèrdues, hi ha moments importants, diguem-ne, solemnes, la nostra existència, en què pot ser molt benèfic, realment, poder fer un recés més llarg. I tenim pocs llocs que puguin acollir aquesta necessitat social. I penso que aquest és un repte també que haurien d'entomar les institucions religioses que operen en el nostre territori.